Hi havia una vegada una jove princesa, la Blancanieves. Feliç saltar sempre ja. Qui és la més bonica d'aquest regne? Tu ets molt bonica. Aquests són els teus boscos. Ho sento que he de matar-te. Què? La reina vol que et mati. Sembla que no hi ha ningú. Ei! A mi no m'agrada aquesta noia, no m'agrada. I no m'agraden els petons. No m'agraden els petons. Petons! No m'agraden. El pan tomat és màgic. Què passa? No tens gana? No, ara no. La provaré després. Els 7 nans li van fer un llit preciós a la Blancaneus. Pobre noi. Sí. És preciosa. Clar que sí. Oh. Ara no! A tu no! Oh. A la Blancaneus! Oh, sí. Oh. Gràcies! Blancaneus! Adéu, final feliç, aquest bombejar-se!